Tornem a unes semifinals de la Divisió d'Honor. Hem hagut de lluitar molt per arribar fins aquí i ara ens juguem un bitllet per a la gran final de Lliga. Un bitllet que intentarem aconseguir tots junts, a casa, al Baldiri Aleu, on equip i afició és capaç de superar els moments més difícils i gaudir dels més màgics. A cada jugada, a cada placatge i a cada assaig. Omplim de color blau les graderies del Baldiri. Fem sentir sobre la gespa el ferro i la força de les millors ocasions. Aquest diumenge a les 12 t'esperem a l'estadi per vibrar amb el millor partit de l'any. Semifinals de la Divisió d'Honor, Unió Esportiva Santboiana Complutense Cisneros. El vostre suport és fonamental. Volem seguir fent història plegats la temporada del centenari. Ferro Sant Boi!